Bon dia, aquí Acid Presto comentant un nou vídeo pel canal i avui jugarem amb un deck mono black i intentarem augmentar una mica el nivell del nostre tier. Com veieu, aquesta setmana no he jugat gaire, aquest cap de setmana sobretot no hi he jugat, però tot i així encara ens queden 16 dies per arribar al nostre objectiu, que és mític. Estem al Diamond Tier 2, que acabo d'arribar fa res. I res, per ell també tinc un 10.000 monedes d'or i que avui segurament jugarem algun Premier Draft d'aquests de 10.000. No sé si el de Zendikar o el de Kaladesh. Bueno, ja veurem, segons el que vegi. Per tant, li fotem, us explico una mica el deck, així per sobre. Jo l'he anomenat Monovito perquè es tracta de Mono Black, guanyar vides i tocar els collons al rival. Anar sacrificant coses, guanyant les vides i intentant, controlar-lo. Jo què porto aquí? Bàsicament m'he posat dos removals, molt bon, Bloodchief Thirst, que consisteix en un mana negre, destrueix la criatura de 2 o menys. Però és versàtil perquè si hi ha un bitxo més gros de 2, pagant després el kicker de 3, per tant un total de 4, doncs també pots destruir alguna criatura o Planeswalker, important, o Planeswalker. Després, importantíssim, tenim bitxos de sacrificar, els escorpins aquests, l'Ampad of Death Vigil, perfecte per guanyar vides i restar-li a l'oponent, pagant només un, et sacrifiques els escorpins, i després Timmaret, em porto també 4, molt bé contra Roges també va, perquè exilia cementiris, per la seva devoció és la seva defensa, i a més guanyes vida cada cop que exilies una carta. Perfecte combinar amb Vito. La clau del deck, amb Vito, sempre que guanyis vida l'oponent en perd, serà la clau en què rodarà, per això em porto 4 còpies, encara que sigui llegendària. Després, Boost Reader, hauria de portar-ne més, l'únic que no me'ls he caftejat, però bueno, amb 2 de moment va bé. El que fas és, sense pagar res, et pots sacrificar criatures i fas Scry You. Això va bé sobretot al final del joc, quan esteu empatadetes a vides, com et queden 8, sacrifiques coses per guanyar vides, tal. Demonic Embrace. Molt bona carta, ja que descartant una carta i pagant 3 vides te la pots tornar, i pagant el cost de mana te la pots tornar al cementiri al joc, que li dona més 3, més 1 i voilà, brutal. Els Night's Walks, també carta brutal, Bola de Touch Lifelink, Ayara, que també sempre que entra una criatura guanyes vida i l'oponent en perd, et dona més la devoció de 3. Després, Event Extinction, me l'he posat més que res contra decks que et toquen molt les pilotes, doncs l'exilies tot i apa. Vull dir, removal sempre n'hem de portar. El Nightmare Sephiroth també va bé. 4/4, sempre que es mor una criatura, doncs la tornes en joc en forma de 1, per anar fent el cicle de morir, tornar en joc. L'únic que no dura gaire normalment quan la jugues, perquè tothom li posa molt l'ull a sobre. Però bueno. I després hi ha una de les altres wins condition és en Grey Merchant, que aquesta van fer un remake aquí a l'última edició, i sempre que entra en joc guanyes vida igual a devoció i l'oponent en perd igual a devoció. I he arribat a fer combos amb aquest, pot ser guanyar 5 vides, que l'oponent en perdi 5 i que després, com que n'he guanyat 5, en perd 10 i només una criatura que entri en joc, l'oponent perd 10 vides i te'n guanyes 5, i brutal. I res, als manars porto 2 castells, els swamps, i després m'he posat aquesta mítica perquè m'ha fet gràcia. M'ha fet gràcia i ja està, me l'he posat. I aquesta que no l'he comentat, mira, també és negra, va molt bé per exiliar cementiris i és essencial. Bueno, hauria de portar més, però només en tinc una. Però bueno. Vinga, paro d'allargar-me i li fotem. Dintre partida. Hem trobat oponent. Avui ens tocarà jugar contra en Summon. Vale, què veig? 3 escorpins, un Lampad i un Vito. Jo crec que és suficientment bona per quedar-me-la. A veure què té ell, si té algun companyero. No té, me la quedo. Sempre direm hola.
sent educats. I vinga, no ens vam anar. Ens interessa que ens arribi el tercer manat per jugar amb Vito. Però bueno, no passa res, no passa res. Vale, un deck de control veig. Blau negre no ens agrada gens aquests colors, que ja sabeu. Els colors que no ens agraden gens, no ens agraden gens. Però bueno, avui jugaré dos escorpins més, mira. I apa. Però bueno, la sort que hem tingut aquesta mà és que si és el 1000 de Roges, doncs tenim aquesta carta que ens podem exiliar a la quantitat X, doncs el doble de cartes d'un cementiri. Per tant, és força bé. Vale. Segur que deu tenir counters, òbviament, però el que veig és que no els juga. Per tant, intentarem jugar... Primer ataquem. Això és una cosa que fan molts errors la gent, és no atacar. Primer ataques, després jugues, si no té res en camp. Vale, a no ser que tingui flash, però bueno, després podem tirar-ho. Què, ens la juguem amb en Vito, ara hem de decidir, o ens la juguem amb la Yara? Jo crec que jugaria la Yara perquè em fa menys mal que me'l matin que en Vito. Aviam si em fa el counter. Òbviament, segur que el té, mira'l. Directe. Però, bueno, era d'esperar. Jo li he colat 3 criatures. Força bé. Vale. Deu tenir més counters pel simple fet que no juga res. Serà el deck de fer removals, de counterejar tot i no deixar que hi hagi res en joc i després jugar-te el Planeswalker? Quin Planeswalker? Ja el sabeu tots. Quin és? El fucking motherfucking cosint dels collons. Què, me'l deixa entrar? Ole. Doncs vinga. Vale. Està bé. Què passa, veus? Ara mateix ell no juga res, si ens ho mata ens és igual, l'únic que si té carta aquella, el conjuro que tu, no sé què, of extinction, pues l'hem cagat. Draw 3 cards, then discard a card. Vale, està buscant un de llonsis. Però bueno, nosaltres estem bé. Ara la següent, si l'ataquem, li cardem ja de 4. Aviam, si no la té, l'extinction... Va, doncs, per res. El sacrifico. El sacrifico, punt de mal... Ja el jugarà. Vinga, va. No el té? Bona senyal per nosaltres. Vale, què podem fer aquí? Dues coses. Més 1 igual a, l'únic que no tenim res és sacrificar. Ell deu tenir un counter segur A. Per tant, intentarem atacar. Si passen, passen. Ell guanyarà les 4 vides, que això és clau, vale, cicle. Bueno, és força bé per nosaltres, això. Què? Cementiri és igual, no? Aquest cop. Juga 1, 2, 2. Podem fer això i guanyar 3 vides? Ens esperem amb Vito. Jo crec que jugarem amb Vito ara perquè ja no té el counter. Que el bloquegi si vol. Més indiferent. Perfecte. Bloqueja. Perfecte. Perd 2 vides, guanyo 2 vides. Clar, això si jo tingués en Vito al camp, perdria 4 vides. Vale, ara se'l menja. Vale, ja fa l'escry, ja veu que necessita les vides. Clar, següent torn. Si jo aconsegueixo sacrificar-me els dos escorpins, l'enxufo de 4, 4, 8, es quedarà 4 vides i amb això li puc rematar guanyant 3 vides. A veure,
Ara veurem què passa. Oh, en Vito ja és cara de canyó, segur. Vale, perfecte. Exile candidatures of playing worker with converted mana 3 or less from the battlefield. Vinga, és que es veia venir tant. Bueno, ni tan malament. Criatura era l'únic que esperava. Vale. És que és un deck de control amb Ugin, segur. Vull dir, el 7 em sembla que posa Ugin. Provarem de fer això. Aviam si li puc enxufar de 7. Em farà el counter directe o què? Sí, directe. Bueno, no passa res, no passa res. Fiquem de 4, va. Fiquem de 4. Perfecte. Fot ràbia perquè ara em jugarà l'Ugin, però bueno. El té? No el té? Bona senyal per nosaltres. Bona! M'agrada, m'agrada. Li atacarem. Primer atacarem. Deu tenir molts removals o què? Bueno, aquest és de 4, si el té, millor. Va, tirem el counter. Vale. A la cara. Està a 4 vides, ha de tenir un altre removal o està fora? Està a 4, no sé què intenta fer. Vale. Si intenta arribar a 12 per robar cartes. Segur té el removal a la mà. No, no el té. Vale. Si no té removal és GG. No té removal, va, el busca. Sí que el té. Vale. I ara l'ataquem. Tira criatura Herbos. Ret resolve. Ja està. I mira, fem de 4. Sabia que jugaria al carrer GG. Bé, ben jugat. Bueno, aquesta no he pogut demostrar ben bé com es juga el mono black, però bueno, ha estat una partida diferent. Vull dir, hem guanyat perquè bàsicament era un deck de control, ens ho ha remogut tot i no hem pogut jugar la combinació que volíem. El deck no acaba de rolar, no acabem d'aconseguir el nostre combo, potser és perquè estàndard hi ha molt control i hi ha molt removal també. I clar, per exemple, ens ha tocat ara un Grul, Adventures, que m'ha començat a fer punts de mal, no m'ha deixat fer la combinació per poder... Tour 5 i ja no podia fer la combinació perquè m'ha remogut moltes coses. Després m'ha tocat un 3 colors Adventures, que també m'ha jugat Ugin, tot a tomar pel cul, quan ja el tenia. Un torn més ja el tenia. Després m'ha tornat a tocar un 3 colors, blau, verd, vermell, també aventures, ple de removals, que m'ha tirat l'ultimàtum. Vull dir, 3 tipus de deck molt contres d'aquest, perquè el meu es tracta de que vagi ràpid, però clar, si torn 5 ells ja m'han remogut tot, doncs jo no puc fer la combinació. Però bueno, ens la juguem ara, Escorpí. Intentarem fer, bueno, tenim els 3 manars. Veiem què em juga, perquè si ja em tornen a jugar un altre cop removals... Vale, un mono red, aquest em m'agrada, veus? Jugar contra algú així m'agrada. Però almenys pots fer alguna cosa. Atacarem, perquè nosaltres anem per la seva vida. És igual, si ell és ràpid, nosaltres també ho som. Vale. Vol picar de 2.
Em traurà, vale? Curiós. I un altre gos, vale. No el bloquejaré, òbviament. Vale, esperem. Hosti, quants manats, em toquen ara? Què farem ara? Enxufo de 4. Atacarem o no? És la pregunta. Jo crec que haig d'atacar pel simple fet que també vull anar ràpid. Aviam si té algun removal i me'l fot amb l'escorpí i després em Vito té via lliure. Vale? Atacarem tot? No, vale. Ataquem 4, perfecte. Vale? I vale. Un Vito? Sí. Aviam. Si els menys els 4 o no? No sé per què no m'ha atacat abans, vull dir, si ara no pretenia bloquejar. Bueno, no entenc, hi ha coses que no entenc. Ara estic 14 i ella 11. Everclife, si té Everclife, pot ser un GG. No, no el té. Vale. Disposa a fer un atac. Vale. I amb aquest li bloquejo. Amb aquest no té manar, vull dir. No sé si ha jugat bé per la seva part, perquè ara ell se'n va a 7. Què puc fer? Li faig removal i li entro de 5. El primer ataco. Aviam què fa. Jo primer ataco. Es deixa passar 5. I és good game. I ara per fi he pogut demostrar una partida que consisteix aquest deck. Perquè ara mira, li foto de 10. Se'n va 12. Bueno, només s'han vist 2, però clar, li fotia 4. Bueno. I aquí ja ha quedat demostrat com funciona el mono black. Clar, va molt bé contra decks ràpids també. Bueno, crec que ho deixarem aquí, ja que aquest deck no és gens eficient a estàndard i l'únic que fa és fer-me baixar de copes. Acabarem el vídeo d'aquesta manera, ensenyant-vos les cartes. Com vaig comentar al primer vídeo, els penjo tots a Etherhub, per tant allà hi ha els decks penjats, tot i que no els recomano gaire estàndard. S'hi poden fer molts canvis perquè millori, potser posar més removals, perquè hi ha molt control, però contra estàndard ha quedat clar que no és 100% eficaç, vull dir, ni el 50. Potser té un win rate de 50, de cada 2 partides en guanyes una, però bueno, la gràcia és veure doncs com en Vito es flipa i amb l'escorpí li fot 4 punts de mal directe a la cara. Vull dir, la gràcia. I perquè n'hem pogut veure, per exemple, l'habilitat de 5 manàs, que les criatures guanyen vínculo vital. Us he deixat aquí les dues partides que guanyo i res, però que sapigueu doncs, que tampoc, ni molt menys, és un deck per jugar estàndard aquest. És més que res per veure la combinació. Tampoc us he pogut ensenyar doncs, la combinació amb en Grey, però bueno, és de lògica, moltes vegades l'he fet, que si hi ha la Yara i en Grey, doncs t'enxufa 5 a la cara directament, i si tens en Vito te n'enxufa 10 a la cara directament. Espero que us hagi agradat el vídeo i res, si hi ha algun suggeriment de vídeo que vulgueu fer d'algun deck, estic obert i ens veiem. Adeu!